Estem en el Teler i així una exposició que es titula Aprenent, creixent i creem. Anem a parlar de Lucía Jugana. Lucía, hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. A veure, per què este títol, Lucía? Aquest títol és degut a que totes les obres són fruit d'unes classes que dono jo en Aielo i així, i entonces aquestes classes serveixen per a moltes coses, no només per aprendre les tècniques artístiques, sinó també per a créixer com a persona imaginativament. Entonces és quan aprens coses noves, creixes perquè tens nous recursos i al fi i al cap crees, perquè tot el que hi ha així són creacions dels nens més atrevits, més artístics. Què objectius en aquesta exposició? Perquè m'imagino que els xiquets estaran encantats. Els xiquets estan molt emocionats perquè, a part de que veuen, és una selecció el que hi ha així, no tenen totes les obres, i ells es veuen valorat la seva feina quan està exposada. També s'esforcen més per a que siga de millor qualitat. Molts treballs estan ja molt bé, però quan els dius que és per a una exposició s'emocionen i entonces ja volen fer-ho millor encara. I sempre una obra dona més de si quan saps que va ser exposada perquè t'autosuperes. Quantes obres trobem així? Pues hi ha 21 obres dels alumnes i n'hi ha dues obres que són un poc especials, que són l'espai pictòric, resultat dels tallers que faig a Fira Vila, en diversos mercadets, i després tindrem una obra participativa, que ja va haver una semblant fa uns anys en el Centre Cultural Caixa Ontinyent, que és una obra per a que tots els visitants que vinguin puguen deixar un record de la seva marca i puguen participar activament en una obra de l'exposició. Molt bé. Així Lucía té dos papers, no? Fa de comissària i a la vegada fa de professora. Sí, toca fer de les dues coses, però en aquest cas amb molt de gust. La funció de professora, perquè això és que es dona a classes, i el comissariat consisteix en tot el tema de difusió, cartelleria, premsa, entrevistes i tot això. Bé, i de tot anem tirant. Fins quan estarà oberta l'exposició? Estarà fins el dia 25 de setembre. Molt bé. Pues si vol fer una invitació a la gent? Vos convido a tots a vindre i que mireu aquestes obres dels superartistes que tenim a la vall i que s'animeu molts de vosaltres a participar també en els tallers, perquè molta gent de la que estarà així exposada a mi vindrà molta poreta i ara està superemocionada i està molt contenta. Molt bé, vinga, moltes gràcies. Gràcies a tu. Thank you.